Ara acomiadem l'Almudena i canviem el cinema per un altre art visual, que en aquest cas passa dels carrers a les sales d'exposició. L'art urbà ja fa temps que ha traslladat puntualment els seus murals a l'interior de les parets de les galeries. I ara a Barcelona podem visitar una exposició sobre els artistes pioners en la matèria a nivell internacional i també nacional a la nova galeria d'art urbà Canal Gallery. Bueno, mi firma es sencilla, Coco, con la corona y la calle a donde me crié, 144, en Harlem, de Nueva York. Coco 144 és una de les primeres firmes que van aparèixer al metro de Nova York el 1970. El seu alter ego és Roberto Gualtieri, un grafiter d'origen portorriqueny que va començar a pintar com a senyal de protesta quan tenia 13 anys, inspirat per la guerra del Vietnam i la lluita pels drets civils. Ell és un dels noms amb més trajectòria de la primera exposició de la Galeria d'Art Urbà, Canal Gallery. En el 72 tomé parte de un grupo que se llama United Graffiti Artists, Grafiteros Unidos, que hicimos la transición de pintar de los subway a lienzo. En el 73 pues tuvimos la primera exposición del graffiti o la escritura en lienzo. Bueno, ahora lo que yo he entrado en campo abstracto, ha tomado parte de mi nombre, más o menos como un científico mirando por una lupa o algo de ese estilo. Yo empecé en 1985 a firmar en la calle con el nombre de Fasim y soy de los pioneros en Barcelona y en España de lo que se llamaría el writing en Estados Unidos o la escritura de graffiti. La pieza que veréis aquí es un resultado de una serie que se llaman Paisajes Borrados, desarrollando muchas técnicas que son con agua a presión, luego incorporando plásticos por encima y haciendo superposiciones. Un poco buscando el paisaje con el estilo del borrado de la calle, ¿no? Jo me tinc que refrenar de no dibuixar en un ascensor o en parets. Al voltant de Santa Maria del Mar hi ha grafitis meus sempre, perquè bueno, vas amb el rotulador. En aquest carrer és el primer carrer que vaig dormir a Barcelona al 68, em sembla. I sempre hem fet art urbà o art de carrer. Això també és donar-te compte que hi ha sempre gent jove, que són noves generacions, que s'expressen molt bé, que sempre hi ha gent amb molta qualitat i m'agrada molt estar aquí al mig, soy el abuelo, però bueno. El meu art mural realment té algo folclòric. És a dir, el que m'agrada moltíssim és treure tradicions del lloc on estic o potser emocions de la gent del lloc, treure-les al carrer. I les obres que tinc tenen algo en particular, que són dones, que són pèl-roges i que són mirades molt potents. Acostumen a ser escenes quotidianes amb una narració i una poesia visual. Quan vaig pensar de fer obra petita vaig dir, si fas el contrari, tens només 4 colors i amb això t'espaviles. Aquest quadre, per exemple, es pot veure que els colors són bastant bàsics, és a dir, tiro de gamma una mica complementària, jugo amb 4 colors que considero que tenen una harmonia entre ells, busco fets que siguin més, que estiguin al meu entorn, no fa falta anar a buscar un gran model, sinó que és una persona que conec i tots els meus quadres seran gent que estimo, que he estimat, o persones que tenen un punt de bellesa i que m'agrada pintar. Yo normalmente pinto siempre en la basura y es súper efímero, pero las pocas piezas que hay, por ejemplo, esta es una que se mantiene, ahora mismo lleva un par de años y aquí lo que he querido representar es el cuerpo de un animal y meter en mi universo el ser humano que está dentro de mi trabajo diario y tal, y cómo el ser humano siempre está ahí
digamos que jodiendo, ¿no?, a la naturaleza. El caballo lo vengo representando también mucho dentro de lo que es mi obra. El caballo, el burro, para mí es la clase obrera, ¿sabes? Es el ser humano que lucha constantemente contra muchas adversidades, ¿no? Y así es como yo me siento también.